Un triangle té dos costats de 20 centímetres i un de 8 centímetres. Primer dibuixarem la figura. Dos costats de 20 i un de 8 centímetres. De quin tipus de triangle es tracta? Al ser de dos costats iguals i un desigual, es tracta d'un triangle isòsceles. Calcula l'altura. Partirem la figura i aplicarem la fórmula. A al quadrat és igual a b al quadrat més c al quadrat. Substituirem 20 al quadrat és igual a 4 al quadrat més x al quadrat. Farem tot el procés i ens donarà 19,59 centímetres. Calcula el perímetre. El perímetre és la suma de tots els costats. Aleshores sumarem 20 més 20 més 8, que és igual a 48 centímetres. Calcula l'àrea. Aplicarem la fórmula, que és base per altura partit per 2, i substituirem 8, que és la base, per 19,59, l'altura, partit per 2, i és igual a 78,36 centímetres.